És l'última secció que fem juntetes, sí. I has vingut a parlar-nos de turisme també, com pot ser això? Turisme animal, sempre animals a tot arreu. Turisme, sí. Animal, efectivament, turisme ornitològic, exacte. No? En concret. Sí, seria el fet d'anar a parcs naturals, a l'observació de les aus que estan en estat salvatge, i que podem anar a observar-les, veure com estan fent els seus nius, l'aparellament, la cria o simplement alimentant-se i poder observar-les en la seva natura. L'observació de les aus és un plaer i és una pràctica molt relaxant, no? I que ara s'ha posat això, un poc de moda, no? Sí, és que estem al país d'Europa on hi ha més diversitat d'espècies d'aus. I ho hem d'aprofitar. I ho hem d'aprofitar. Tenim unes 500 diferents espècies d'aus a la nostra península. I en concret a la Comunitat Valenciana tenim 400 d'elles. I és que som, bueno, pues el pas de la ruta migratòria entre les aus que passen l'hivern a l'Àfrica i venen a passar l'estiu a Europa, pues som el pas de ruta migratòria i som, pues, la primera parada que fan a l'atravessar el Mediterrani, pues venen i paren ací. I és un lloc magnífic per anar. Quines són les millors destinacions per a fer turisme? Exacte, pues la Comunitat Valenciana és una de les millors de totes. I a més tenim moltes zones humides, tenim molts llocs, moltes albuferes, moltes zones per a poder veure aquestes aus i disfrutar-les. I pel que fa a necessitats així de materials, que hem de portar? Sobretot uns bons prismàtics. Uns bons prismàtics i una bona crema solar. també. Aigua, paciència. I sobretot de roba, una roba que sigui, pues, lo més suau, no? Color, sí. Terra, que vegetació. Que estigui adequat en l'entorn, no? Sí, no, perquè serem en un fosforit. Sí, és que... Clar, assustarem les aus que estiguen allí. Hem d'anar amb un... Camuflar-te un poquet, no? Un poc de camuflatge, sí. Realment el que vols és veure les aus en el seu entorn i fent de les seues, no? Sí. A la nostra terreta, a la Comunitat Valenciana, com tenim el tema? Ja ens has dit que tenim... Sí, tenim 22 parcs naturals, i dins dels quals podem veure fins a 400 espècies diferents d'aus. I a més tenim moltes varietats autòctones també, que això és important i no se troba a tots els llocs. I bueno, podem gaudir d'elles. Tenim zones com, per exemple, les zones humides, no? Hi ha moltes albuferes, marjals a la nostra zona, i podem trobar aus tan boniques, no? Com els colls verds, que potser és el més habitual, però també les garces reials, imperials, o els flamencs, per exemple, que són molt bonics, els flamencs rosats. Molt. Podem tots observar-les. I a l'albufera de València ha tingut oportunitat de veure'ls de prop, i és una preciositat. És una meravella. I després canvien, no? Les aus d'interior i les de litoral. Exacte. A les zones de litoral, per exemple, podem trobar els corriols cabanegres, que són uns pardalets molt simpàtics. Per exemple, al litoral de Castelló, que han fet una bona recuperació de les dunes, se veuen per allí corretejant. Podem veure les gavines, que hi ha de molts tipus de gavines, no només un tipus de gavina. Els corbs marins, podem veure diferents tipus d'aus al nostre litoral. I també a l'interior podem trobar l'àguila perdiguera, podem trobar els mussols reals, o podem trobar aus tan grans com els voltors, que són impressionants de veure'ls. Ens quedem amb els voltors ben a la vora del massís del Penyagolosa. A esta zona de Vilafermosa acaben de menjar les 150 docents aucarronyeres en un dels 5 menjadors que tenim a la Comunitat Valenciana. En este reportatge coneixem la importància d'esta tècnica i també en què consisteix. Ara estamos en la buitrera de Villahermosa del Río, en el muladar, donde les ponemos de comer a los buitres. Esta zona se les pone de comer porque ellos, para volar bien, necesitan un cortado, digamos, un sitio anchito, ya no pueden levantar vuelo bien. Y aquí tenemos un cortado grande, y cuando comen, pues arriman ahí y ya salen volando ya rápidamente. El método es ir a donde nos dan la comida, subirla aquí con un remolque y la descargo toda junta, y ellos, los buitres, entran ellos a comer enseguida. Normalmente a la semana unos 600 kilos es lo que les subimos. Hoy unos 300 kilos han comido. Hemos visto, es automático. Sí, automático. Enseguida entran los buitres a comer. Rápidamente, enseguida entran. Pueden haber hasta de 150 a 200, hay veces que están, seguro. Se la comen todo, menos los huesos, todo.
¿Hay algún perill que tú dones de menjar als voltors o nosaltres? No, peligro no hay ninguno. Si se dona de menjar en un altre lloc, ¿qué pasa exactamente? Pues ellos irían a comer en el otro sitio también. Sí. ¿Tendríamos un perill? Es posible, sí. Este es el sitio donde ellos deben de comer. Ah, quin mogolló, jo que pensava que estaven en vies d'extinció. Bueno, hi ha diferents voltors i alguns d'ells sí que estan en més de perill d'extinció. Estos que són els lleonats ja s'han recuperat. Però almenys a les nostres terres estan ben recuperats. És una espècie molt lligada a la ramaderia i quan més ramaderia hi ha, tenen el perill de desaparèixer. Sí, va estar molts anys en molt de retrocés per això, perquè tota la mecanització del món rural va fer desaparèixer un poc l'art. Un bon servei de neteja que fan, eh? Exacte. La rutina que tenien era els que tenien ramaderia, se moria un animal, el portaven allà... I desapareixia tot, com ha dit l'home, només queden els ossos. Exacte, i contribuïen a tota la cadena alimentícia i tot, no? Però, clar, allò va desaparèixer, els voltors van començar a desaparèixer i ara, per fi, s'ha recuperat a través d'aquests espais per a l'alimentació i està molt bé. A nivell de comportament, a l'hora d'observar aus, hem de seguir una sèrie de pautes per respectar el seu entorn i no espantar-les, no? Sí, per observar aus i qualsevol tipus d'animal en el seu hàbitat. Primer que res, hem de tenir en compte que el més important és el benestar del propi animal al que anem a visitar, no?, a sa casa. És important tindre en compte que si notem en el propi animal, en les aus, per exemple, que estàvem comentant, no?, algun canvi en el seu comportament, com per exemple, si està cantant, deixa de cantar, o si el cant canvia i fa... a lo mejor cants més estridents, que normalment són per avisar que hi ha un perill, o si està alimentant-se i deixa d'alimentar-se, o si s'allunya o mos està vigilant constantment. Són símptomes que l'animal està inquiet i la nostra presència està sent incòmoda per a ell. Sempre que veiem això, mos haurem d'allunyar, apartar, potser estem massa a prop, potser hem fet massa soroll, mos allunyem i respectem un poc el seu espai. Però a banda d'això, sí que és molt important tenir en compte no fer soroll, la vestimenta, una vestimenta adequada per als colors que comentàvem abans, per a no cridar l'atenció. Important també no agafar la fauna, la flora que hi ha al voltant, perquè al fi i al cap moltes vegades són paratges protegits i també la flora està protegida en aquests espais. No eixir-nos de les sendes, a l'eixir de les sendes podem estar fent malbé la flora, però també potser estem xafant zones de nidificació d'algunes aus o d'altres animals. I sobretot respectar les normes dels parcs naturals, o si veiem que hi ha algun problema concret en algun animal o alguna espècie veiem que pot estar amenaçada, sempre avisar al centre encarregat del parc natural o al SEPRONA. Si és que no és un parc natural, podem avisar al SEPRONA, que és la unitat de la Guàrdia Civil encarregada de tot el tema de protecció del medi ambient, i informar que hi ha algun perill o que hi ha alguna situació que no està sent correcta. Doncs tot això farem, perquè si no, no hi haurà manera de veure exemplars com els que podem gaudir en tants espais naturals com els que ens has comentat. Alguna cosa més, Elena? Bueno, això, que és una activitat molt bonica per a fer en família, portar els més xicotets d'una manera que descobrisquen tot el que és el respecte a la natura, i no només podem observar aus, també podem observar tot tipus d'animals, que tenim una terra plena de cérvols, d'animals marins, tenim moltíssima fauna, moltíssima flora, i s'ha de disfrutar. I el contacte amb la natura sempre és beneficiós. Gràcies, Elena. A vosaltres. Fins al setembre, que tingues unes bones vacances. Igualment. Gràcies per tot.